comerços i baixos de totes dues ciutats també s'han vist afectats i han aixecat les persianes preocupats pel que es trobaria. Todo, hasta los baños, despacho, caja fuerte, todo está deshecho total. No sabemos por dónde empezar. El temporal també ha obligat a desallotjar una casa de colònies on estaven allotjats un grup d'infants que a hores d'ara ja són a casa al voltant del Mamá, estic bé, se sentia. I és que cada vegada que plou amb força s'inunda. És normal que davant d'aquesta afluència se deteriorin les rieres per tot el que baixa per les rieres, no? Però sí que hem de reclamar sempre, aprofitem l'ocasió, no? A l'ACA que sigui més curós amb aquesta responsabilitat que és seva de tenir en condicions les rieres, els barrancs i de les rieres. Precisament a Cambrils, la força de l'aigua de la riera d'Alforja ha partit aquest pont per la meitat. Principals d'aquesta llevantada, però la pregunta és com pot ser tan virulenta una llevantada? Li preguntem a Tomàs Molina, que és qui ens ho explicarà millor. Tomàs, com és que augmenta tant el cabal d'un riu com el del Francolí en tan poc temps? Sí, és una d'aquestes situacions de vents de llevant que porten pluja molt abundant i molt intens. I aquesta suma d'aquests dos factors són els que són realment rellevants per entendre una mica com va evolucionar aquesta situació. A Riudoms 192 això va fer baixar literalment les rieres de tota aquesta zona que habitualment van seques, però que sobtadament, això ho hem d'entendre, va ser en un parell de 3 d'hores quan això va canviar i van baixar sobtadament. Però no va parar aquí, sinó que la pluja va continuar i va arribar, com passa sempre en les situacions de llevant, a la Serra del Montsant i a les muntanyes de Prades. I a més amb acumulacions importantíssimes de precipitació. Vilanova de Prades, 200 litres, a Ulldemolins, 180, a Prades, 265 litres per metre quadrat. Però una altra de les coses que no és habitual, de les Garrigues, a la Pobla de Cérvoles, va fer fins a 147 litres per metre quadrat, a Cervià de les Garrigues també va fer 153, això se'n va anar cap a la zona d'Arbeca i ahir vam veure també imatges de cotxes que suraven a l'aigua que hi havia en aquest sector. Però què va passar pel que fa al riu Francolí? Doncs bé, tota aquesta acumulació, aquests gairebé 200 litres per metre quadrat en tota la zona de les muntanyes de Prades, van acabar baixant primer cap a la zona per al riu Francolí, cap a l'Espluga de Francolí, que va ser la que va agafar la primera patacada, aquesta primera precipitació cap a aquella zona, i es van ajuntar, i a més a Vilaverd hi ha un moment en què el riu, el Francolí, fa una corba i a més hi ha tota una zona molt estreta, la zona de la riba. Això, sens dubte, va provocar una aigua que s'acumulava d'aigua en aquest sector. Normalment, 1 metre cúbic per segon és el que hi hauria en el Francolí. Doncs bé, es van arribar a aquests 1.238, 1.280, depèn de com es prengui la mesura. Això serien 3 vegades el cabal mitjà del riu Ebre. Habitualment per l'Ebre cauen baixa entre 400 metres cúbics segon, doncs en aquest cas 1.238, com si baixés 3 vegades el riu Ebre. Evidentment que la situació, els efectes d'aquesta quantitat d'aigua que passa per una zona molt estreta, en aquest cas doncs, poden ser devastadors. El cas de Girona, més concretament l'Empordà, allà també hi ha hagut efectes de les fortes pluges i fins i tot d'un esclafit. El veïnat de Valbaralla de Ventalló esperaven una gran tempesta i per això van voler posar els cotxes sota cobert, però abans de la pluja hi va haver un esclafit i alguns vehicles van acabar aixafats després que el teulat volés pels aires. Hi ha destrosses a tot el veïnat, amb vidres de cases trencats i oliveres arrencades a socarrel. Un soroll espectacular, ha sigut un tro, però 10 vegades un tro. Ha sigut un soroll impressionant i a partir d'aquí silenci. A Maniscle, on han registrat 231 litres per metre quadrat. 231 també. Algun vehicle ha quedat atrapat i els operaris han hagut de treballar per facilitar la sortida de l'aigua. El platja ha reculat i s'hi han acumulat troncs i deixalles. L'aigua també ha negat la sorra a l'Estartit, des d'on es veia el mal estat de la mar. De fet, la boia del Cap de Begur ha registrat una onada de més de 8 metres. Amb aquest panorama, els conductors, si no hi ha hagut escola, a Colera, Llançà, Sant Pere Pescador o Riells i Viabrea. En altres municipis s'han suspès rutes de transport escolar. Els rius també han multiplicat avui els cabals i han arribat als seus màxims entre les 9 i les 10 del matí. A la tarda la situació